Més interessos turístics. Hem parlat de la demarcació de Girona, però a Tarragona també hi ha projectes enfocats cap al turisme, a més bastant polèmics. Marc, quan vulguis. Sí, perquè un dels projectes precisament per desestacionalitzar el turisme a la Costa Daurada, dic un perquè n'hi ha molts més, és el de Hard Rock, allò que abans es va conèixer com a Barcelona World. Aquesta setmana la CUP ha portat a l'oficina antifrau les operacions de compra-venda dels terrenys que han de permetre desenvolupar aquest projecte. El PSC sempre hi ha estat molt a favor, precisament per aquest component de desestacionalització, perquè pot crear llocs de treball i perquè al final dinamitzarà el territori aquest projecte, però vostè continua avalant aquestes operacions que de fet des del territori també s'estan criticant i de les quals algunes persones ja parlen d'una mena de rescat de CaixaBank amb aquest preu de 120 milions d'euros per la compra dels terrenys, dels quals la Generalitat sí o sí haurà de fer front a 100.000 euros en notaria? Miri, nosaltres seguim donant suport al projecte Hard Rock. Ara seguim dient que el govern amb això també ho està fent malament. I la prova és els retards i la prova és les suspicàcies que s'han aixecat al voltant de determinades operacions. Però que un projecte com el de Hard Rock era molt important per les comarques de Tarragona i que valia la pena... Escolti'm, nosaltres hi hem donat suport sempre des de l'oposició, a més. Nosaltres, algun president de la Generalitat ens venia i deia no, és que els suports normals del govern amb això no ens volen acompanyar, vosaltres faríeu aquest esforç de país, perquè aquí sempre els esforços són de país, i els hi vam dir, doncs sí. Per què? Vostè mateix ho deia, perquè en el territori hi havia un sentiment de necessitat de diversificar les ofertes i un projecte com aquest podia ajudar en una de les zones amb més problemes, diríem, d'atur del país. Per tant, nosaltres, la idea d'una forta inversió a les comarques tarragonines lligada a un projecte, a un complex tan important com aquest, seguim mantenint el suport, però som molt escèptics sobre la capacitat d'aquest govern de rematar-ho bé. Clara, preocupacions que teniu al Vallès. Explica'ns. A mi m'agradaria parlar-li d'infraestructures. Jo crec que el senyor Iceta sap que l'alcalde de Granollers sempre diu que Granollers és cruïlla de camins. Jo diria que Vallès Oriental també és cruïlla de molts camins. I a nivell d'infraestructures tenim algunes coses pendents. Ara, per sort, han començat obres d'ampliació de la C-17, però tenim els carrils laterals de la P-7 pendents, tenim el desdoblament de la R-3, i hi ha una infraestructura molt, molt polèmica que està encallada des de fa molts anys, que és el quart cinturó. I aquesta setmana se n'ha tornat a parlar perquè les entitats de mediambientalistes alerten que ha caducat de nou per tercera vegada l'estudi d'impacte ambiental i que per tant ens resituem de nou una mica al moment 1, no al 0 però al moment 1. I jo li pregunto, tal com estan les coses i tal com està evolucionant el tema de la sostenibilitat i les comunicacions, creuen que s'ha de seguir defensant el quart cinturó entre Terrassa i Granollers? Sí, nosaltres som favorables. Jo no vull dir les coses pel seu nom. Nosaltres creiem que és una infraestructura necessària. Ara, estem més que ben disposats a atendre els requeriments mediambientals. A vegades una infraestructura és necessària, però ha de complir amb determinats condicionaments. I creiem que és això el que s'ha de fer. Però és que a Catalunya, des de fa massa temps, manca lideratge. Manca lideratge d'un govern capaç d'explicar, escolti'm, si aquesta infraestructura és necessària i s'ha de donar amb aquestes condicions, doncs ens posem d'acord en el traçat, exigim determinades qualitats i condicionaments constructius i això el govern de Catalunya en aquests moments no és capaç de fer-ho. Per tant, i resumint, quart cinturó, sí. Requeriments i exigència mediambiental, també. I això que requereix lideratge del govern de Catalunya, que en aquests moments no existeix. Però en tot cas, senyor Iceta, pot semblar un punt impopular el defensar carreteres noves, trinxament de territori, quan estem en un auge del transport públic, de que hem de deixar el cotxe a casa, que no ens podem permetre tant asfalt, hem de defensar el medi ambient. Bueno, afirmacions alguns... així poden semblar que li restin més que li sumin. Bueno, però és que alguns hem de cuidar pel progrés econòmic. O sigui, jo sempre dic, jo sóc de cultura socialista, socialdemòcrata, per mi el primer sempre és l'ocupació. Això jo crec que ho vam aprendre dels companys socialistes francesos que sempre deien, d'abord, l'emploi. El primer, l'ocupació. I jo crec molt en això. I l'ocupació implica prosperitat econòmica, implica projectes, implica mobilitat, implica connectivitat. I per tant, això no vol dir que s'hagi d'asfaltar tot el país, però una infraestructura... Quants anys portem parlant del quart cinturó? I jo crec que tothom hauríem de reflexionar. Hi ha unanimitat en algun projecte en algun lloc del món? Mai. Però el que sí que hi ha unanimitat, tant en el Vallès Oriental com en el Vallès Occidental, dels sectors econòmics,
de que aquesta és una infraestructura necessària pel desenvolupament econòmic i social del país. Per tant, nosaltres ho defensem. Hi ha gent que potser està en política perquè tothom li digui que sí i no prendre decisions difícils i anar passant el temps. No és el nostre cas. Nosaltres, miri, i, parlant de Salvador Illa, jo recordo quan ell era alcalde de la Roca del Vallès i es va produir la proposta de fer la Roca Village, em sembla que es diu, allà, un centre comercial molt gran. I va haver-hi una gran resistència, perquè hi havia molta por que això, diríem, perjudicaria el teixit comercial de la Roca i més enllà fins i tot a Granollers. I ell, després d'estudiar-ho, després d'escoltar tothom, va dir, escolta, us he escoltat a tots, però jo crec que això val la pena i per tant jo dic endavant. Bueno, molts anys després, tots aquells pronòstics de gran desastre no s'han complert. I tenia raó. I gràcies a l'alcalde, en aquest cas, Salvador Illa, avui tenim un pol comercial tan important com aquell que ha beneficiat el conjunt de la comarca. Passem per Girona. Dani, quan vulguis. Sí, el que estava parlant ara el senyor Iceta i una mica aprofitant la pregunta també del Vallès. La C32, deia, si hi ha un consens s'ha de tirar endavant. La C32, l'allargament de la C32 fins a Lloret, fins a Tossa, no hi ha consens. Els ecologistes des de SOS Costa Brava doncs han aconseguit aturar a través de contenciosos dues vegades les obres, ha hagut de refer l'estudi mediambiental per part de la Generalitat, Blanes i Tossa, aquesta mateixa setmana, Tossa en aquest cas, doncs es posicionava en contra clarament d'aquest allargament. Lloret reivindica que és l'única gran ciutat turística de l'Estat que no té una infraestructura viària de gran capacitat que arribi fins a les seves portes. Com veuen aquest projecte, que no hi ha consens i que com casa aquest progrés econòmic que parlava vostè i alhora doncs, el manteniment del litoral, que és una de les gràcies que té la Costa Brava perquè vinguin els turistes? Miri, quan un està en política i vol governar, es pot trobar molt sovint, pràcticament sempre, amb interessos contradictoris i que tots són ben legítims, però un ha d'optar. I nosaltres en aquest cas creiem que la millora de la xarxa viària és imprescindible, però que s'ha de fer sempre amb la màxima atenció als criteris ambientals. Per tant, també li diria en aquest cas, nosaltres estem a favor. Nosaltres creiem que la prosperitat de les comarques gironines també passa per una millora de la seva xarxa viària. I això s'ha de fer amb molta cura, sí, i amb un lideratge de govern que, torno a dir, en aquest cas també és clarament absent. Perquè és veritat, un municipi pot estar a favor i un altre en contra. I llavors algú amb una visió de conjunt ha de ser capaç de dir, escolta, doncs teniu raó, o hem de canviar absolutament això i abandonar aquest projecte. Nosaltres som més aviat partidaris de que es culmini i que efectivament s'atenguin al màxim possible els requeriments mediambientals, faltaria més. Senyor Iceta, tornem a les enquestes perquè no hem parlat de l'aritmètica que genera després de votar, que és com sempre diuen els polítics, és l'hora de la veritat. Doncs bé, un cop ja tinguem la correlació de forces que quedarà al Parlament, entra el moment de pactes. Tot fa pensar que no hi haurà una majoria còmoda per ningú, per tant després toca entendre's i trucades de telèfon i negociacions. El bon feeling que els socialistes tenen a Madrid amb Esquerra Republicana i viceversa, això es pot acabar traduint també aquí a Catalunya? Es pot traspassar? Pot arribar fins aquí també? Jo ho veig molt difícil. Jo ho veig molt difícil per un motiu, perquè amb això Esquerra Republicana està seguint l'estela que va marcar ja fa molt de temps Convergència en temps de Jordi Pujol. És a dir, jo m'entenc amb els socialistes espanyols, però amb els socialistes catalans no els vull ni veure ni en pintura. I per tant estan fent aquest seguidisme i jo crec que això doncs, dificulta les coses. Però més enllà d'aquesta qüestió més de, potser de tàctica política, hi ha un tema fonamental. Hi ha algunes qüestions sobre les que ens podem posar d'acord, però algunes sobre les que no. I jo repeteixo, vostè abans em preguntava quines són les prioritats, i jo li deia pandèmia, economia, protecció social i concòrdia o amplis acords. Amb tots els que puguem coincidir amb això, nosaltres voldríem posar-nos d'acord. Ara, si hi ha partits que diuen, i tenen ple dret, dir no, és que aquesta torna a ser la legislatura de la independència o del referèndum sobre la independència. Sobre aquesta base nosaltres no podrem acordar, ni nosaltres amb ells, ni ells amb nosaltres. Un possible tripartit, que tornem a les travesses, que també es comenta, llavors és factible. Home, si Esquerra Republicana segueix mantenint que la reivindicació per aquesta propera legislatura és la independència o el referèndum, nosaltres no podem col·laborar amb ells, ni ells amb nosaltres. Ho dic perquè a mi no m'agrada mai posar com línies vermelles i dir amb aquest mai dels mais, no.
Si et poses d'acord, miri, abans vostè m'ho preguntava, l'acord de la Diputació de Barcelona entre el PSC i Junts per Catalunya. Potser vist des de fora, algú diu, oi, com us heu pogut posar d'acord? És que si et poses d'acord i ets capaç d'explicar-ho públicament i amb transparència, és un pacte bo. Ara, si no et pots posar d'acord, les coses no pot entrar el clau per la cabota. Nosaltres creiem que després de 10 anys, per dir-ho així, de procés, que no han suposat cap avenç pel país, sinó més aviat tota mena d'entrebancs, convindria entrar en una fase nova. Ara, això depèn molt destacadament de la voluntat dels catalans i les catalanes a les urnes. Fins fa poc se'ns deia, no, és que els socialistes tampoc presenteu una alternativa prou sòlida. Jo crec que això ja no ho diu ningú. Hem presentat una alternativa tan sòlida que fins i tot han volgut canviar la data de les eleccions. I per tant, la gent haurà de triar. Pot haver-hi una alternativa encapçalada pel Salvador Illa? Sí. Ara dependrà de si la gent realment la vol i li dona suport amb el seu vot. També aquestes enquestes posen de manifest que hi haurà un augment de vot, digue-li espanyolista, constitucionalista, antiindependentista, com vostè vulgui, les etiquetes són 1.000. Vostè s'hi veu pactant doncs, amb Ciutadans, amb el Partit Popular, Vox, que també podria entrar a la cambra? No, nosaltres no pactarem de cap de les maneres amb Vox. I per tant, i és obvi. Ara, les enquestes ens diuen que està en creixement a Catalunya. Com aquí a vegades ens pensem que som tan diferents i que aquí hi ha coses que no passaran mai, doncs si les enquestes, diríem, no les guerren gaire, doncs aquí hi ha un creixement de posicions molt radicals i molt radicals de dretes i molt extremes. I, en fi, això està sobre la taula, no? Però ja es veurà, perquè jo sempre dic, al final opinem sobre enquestes com si les enquestes fossin, per dir-ho així, vota més, com si fossin realitat, i no ho són. Llavors, jo el que crec és que a Catalunya els blocs no li van bé. La política de blocs, de dividir el país per meitats, no ens ha portat enlloc. Per tant, nosaltres voldríem una major transversalitat, una major disposició al diàleg per part de tothom i tots ser capaços de deixar de banda el que ens divideix i, en canvi, defensa forts amb allò que ens uneix. I això és la nostra tesitura. I, per tant, un govern, per dir-ho així, frontista, d'un sentit o altre, jo crec que no és bo pel país. Ara comentàvem la irrupció de Vox, la més que probable irrupció de Vox al Parlament. Hi ha partits que ja aposten directament per un cordó sanitari per mantenir-los aïllats. Vostè n'és partidari? Sí, nosaltres amb Vox no volem tenir cap mena d'acord, és evident. Li he de dir, l'expressió cordó sanitari sempre ha estat molt discutida, no? Perquè hi ha qui diu que amb això se'ls hi va un favor, perquè els deixa fora i llavors diu, bueno, tothom que estigui enfadat que els voti amb aquests que són els que estan contra de tot. No? Ara, nosaltres no volem cap mena de col·laboració amb Vox, però no per res, és que el seu programa és d'eliminació de les autonomies. És que no, hi ha coses que són insalvables, diríem. El seu programa planteja una exclusió de les persones nouvingudes al nostre país que nosaltres no compartim en absolut. El seu programa va en contra d'avenços que ha protagonitzat el moviment feminista. El seu programa va en contra de l'igual reconeixement de drets de les persones LGTBI. Per tant, nosaltres, en un partit així, doncs, no tenim cap punt de connexió. En tot cas, dèiem que la pandèmia ha marcat el tram final d'aquesta legislatura, però el procés, diguéssim, ha marcat no aquesta legislatura, sinó també l'anterior. I, Clara, crec que tenies algunes preguntes vinculades, no, al respecte. Sí, li volia preguntar al senyor Iceta. Diu que vostès des del PSC han estat capaços de presentar una alternativa nova amb Salvador Illa, però com diu la Vanessa, l'independentisme no desapareixerà, seguirà aquí. Per tant, en el cas de que el PSC estigués al govern de la Generalitat, què li oferiran a l'independentisme? En llenguatge processista, quin seria el full de ruta que vostès proposarien? Nosaltres ja ho hem dit. Primer, cercar amplis acords. Des del nostre punt de vista, són acords que el que haurien de conduir és a un autogovern més sòlid i amb un millor finançament. És el que nosaltres creiem que és factible. Amb dificultats, perquè primer ens hem de posar d'acord aquí, que jo crec que moltes vegades l'independentisme tendeix a presentar-ho tot com una espècie de conflicte entre Catalunya i la resta d'Espanya, però tendeix a oblidar que a Catalunya estem dividits per meitats. I nosaltres diem, si les nostres pròpies lleis ens diuen que per una millora de l'autogovern es necessita el suport de 2/3 del Parlament, primer fem l'esforç de posar d'acord a 2/3 del Parlament i després veurem com podem fer-ho realitat. Si no hi ha això, que és possible que no hi sigui, doncs seguirem bastant igual com estem. I llavors la qüestió també és... Però això vol dir parlar molt i negociar molt, no? Oh, i tant, totalment. I està disposat però a cedir uns i altres. Però si no seguirem en un atzucac.
Perdó? No l'he sentit, el darrer que ha dit. Que si no seguiríem en un atzucac. Clar, és que la situació política catalana està bloquejada des de fa molt de temps. I amb això no vull posar la responsabilitat només en uns o en altres, però és objectivament així. Per no tenim ni llei electoral pròpia. 40 anys, som l'única comunitat autònoma d'Espanya que no ha estat capaç d'acordar una llei electoral. Això no pot ser. I això vol dir que tots hem de fer grans esforços. Ara, també vol dir que hem de fer alguna renúncia. I els projectes que divideixen no faran el consens necessari. Per tant, la cosa és... hem de no fer res, resignar-nos, i després l'altra cosa, amb els recursos dels que disposem, hem de garantir que fem el millor ús possible. I de la mateixa manera que el president Torra va dir clarament dues coses que jo no comparteixo, però que no li nego claredat i sinceritat. Ell va dir, diu, l'estratègia ha de ser de confrontació. Nosaltres diem, no, l'estratègia ha de ser de cooperació. I l'altra cosa que va dir el president Torra va dir, diu, l'autonomia és el principal obstacle per a la independència. I nosaltres, en canvi, diem, l'autonomia és el principal instrument pel benestar dels catalans. Clar, són, per dir-ho així, plantejaments diametralment oposats. Bueno, serem capaços de tocar vores? Espero que sí, per nosaltres no quedarà, perquè som molt conscients que mentre nosaltres estiguem bloquejats com a societat catalana, el món segueix i nosaltres seguim perdent oportunitats. I aquí hem posat molts exemples, però clar... Senyor Iceta... Sí, digui'm. Sí, vostè sempre ha defensat, perdoni, vostè sempre ha defensat els indults. En el cas de que estiguessin a govern i en línia directa amb Moncloa, seria més fàcil o més difícil? Mantindria el que ha defensat fins ara sobre el tema dels indults als presos polítics? A veure, jo he defensat. A mi em van preguntar un dia, ja fa molt, l'any 2017, escolti, vostè és partidari de l'amnistia? I jo vaig dir, miri, l'amnistia crec que no és plantejable en la situació del nostre país i de la nostra democràcia, però sempre hi ha la via de demanar indults. Em van caure pals de totes bandes, també dels independentistes, que a nosaltres els indults de què? Que se'ls fiquin on els hi càpiga, s'ha arribat a dir per part d'algun dirigent independentista. Finalment s'han demanat, s'estan tramitant, i nosaltres què hem de fer? Doncs ser molt respectuosos amb el procés de tramitació. Ara estem a l'espera de que el Tribunal Suprem i altres òrgans, diríem, que la llei fixa que han d'emetre el seu informe ho fagin. Quan aquests informes estiguin llestos, el ministre de Justícia els haurà d'estudiar i fer una proposta al Consell de Ministres. Nosaltres el que som és molt partidaris de respectar absolutament els procediments i de no semblar que des de la política convertim els indults en una espècie de moneda de canvi de no se sap ben bé què. Perquè amb això desvirtuem la figura de l'indult i probablement dificultem un procés que no és senzill. En tot cas, exemples de judicialització de la política en continuem tenint. Ahir mateix, amb el cas del conseller Bernat Soler, Marc, quan vulguis. Sí, senyor Iceta, li volia preguntar què li sembla la inhabilitació ahir per part del TSJ de Bernat Soler, què li sembla també el que va dir després el propi conseller i si considera que tot plegat pot complicar l'organització d'aquestes eleccions que ara venen. Mira, complicar l'organització de les eleccions, no. Ara, jo sempre, nosaltres tenim una regla que complim sempre, que respecta a les decisions judicials. Ara, si no tinc mal entès, el conseller té la possibilitat de recórrer davant del Tribunal Suprem, doncs ell prendrà la seva decisió i farà. Però nosaltres sempre, el que no li diem a la gent és, mira, només s'ha de fer cas als jutges quan et donen la raó. I clar, aquí es parlava de judicialització, en aquest cas concret, del conseller Soler, però també s'ha parlat de judicialització amb la decisió del Tribunal Suprem sobre les eleccions. I en aquest cas jo crec que utilitzar l'expressió judicialització és abusiu, perquè nosaltres vivim en un estat de dret. Un estat de dret que garanteix a través de la legalitat l'exercici dels drets de totes les persones. Si una persona, com ha estat el cas, recorre un decret a la justícia, no està judicialitzant, està defensant el seu dret. Perquè si no seria tant com dir no tens dret a reclamar quan creus que els teus drets són trepitjats. I per tant jo crec que amb això, o almenys nosaltres ho intentem, hem de fer un esforç de pedagogia molt gran, d'explicar que les coses no passen perquè sí, que hi ha gent que té dret a fer un recurs i que el tribunal té l'obligació de pronunciar-se sobre aquest recurs. I això no és judicialitzar, això senzillament és respectar l'estat de dret. I aquí sí que es pot lamentar, com nosaltres ho fem, que el govern no fes les coses millor per evitar que cap persona pugui sentir lesionats els seus drets. Dani, ens queden poquets minuts. Quan vulguis.
Sí, aquest, el cas del conseller Soler, és el primer cas en què hi ha hagut aquesta el primer alcalde sentenciat. En aquest cas, l'alcaldessa de Roses el desembre passat va ser absolt. Molts altres alcaldes estan pendents de què pugui acabar passant, entre elles l'alcaldessa de Girona, Marta Madrenas. Com ho veu, això, Miquel Iceta? Què pot acabar suposant també en el clima de la política catalana? Miri, nosaltres sempre diem el mateix. Primer, les decisions judicials cal acatar-les. Normalment es poden recórrer fins que s'arriba al Tribunal Suprem i, per tant, si algú considera que la sentència no és justa, té mecanismes, per dir-ho així, per combatre-la, no? Ara, a nosaltres no ens agrada que qüestions arribin a la justícia, perquè tampoc no ens agrada que ningú no se salti a la llei. I, per tant, nosaltres diem, home, la millor manera de no judicialitzar és tothom respectar les regles del joc. I si volem canviar-les, que també és legítim voler-les canviar, llavors ho hem de fer a través de les majories i dels procediments que les pròpies lleis estableixen. Per tant, a mi se diu, a vostè li agrada, no? És que no, ni m'agrada ni no m'agrada. M'agradarien moltes coses que fossin molt diferents, no? Però en aquest cas nosaltres hem de dir que la millor manera de que no arribin les qüestions als tribunals és complir les lleis i després fer les coses bé, per manera que ningú pensi que els seus drets han estat vulnerats. Si fas això, limites aquests litigis judicials que normalment, doncs clar, comporten en fi, que la gent estigui molt espantada, i en aquest cas de les eleccions, doncs amb una certa incògnita de quan se celebraran. A dia d'avui hem de dir són el 14 de febrer, però el propi tribunal ja ens anuncia que entraran al fons del cas, em sembla que és el 8 de febrer. Fins al dia 8 tenen temps. I per tant, en teoria no es pot descartar que el dia 8 resolgui d'una manera diferent a la que ho ha fet fins ara. Ara, tot això ha anat com ha anat. Per què són les eleccions? O per què estaven convocades pel 14 de febrer? Recordem, perquè ben aviat, el 29 de gener, farà un any que el president Torra va dir que la legislatura estava esgotada. Farà un any. I ara es pretenien fer unes eleccions un any i mig després, perquè es volien anar fins al maig. Després resulta que hi ha hagut eleccions al País Basc i Galícia abans de l'estiu. Nosaltres vam suggerir que perquè Catalunya no aprofitava, i ho feien també, em sembla que era el 12 de juliol. No es va voler. Després va haver-hi la inhabilitació del president Torra. La majoria, ell va renunciar a dissoldre ell al Parlament. La majoria independentista va renunciar a elegir un president. Per què les eleccions són el 14 de febrer? Perquè els independentistes així ho han volgut. I després, quan ho fan, diuen no, doncs ara nosaltres decidim que no es poden fer en aquesta data. I la justícia per ara s'ho està mirant perquè no està clar que aquesta decisió fos correcta. En tot cas, per vostès això és un mal de cap, perquè hi ha una campanya, vostès òbviament s'han de preparar, vostès, em refereixo a tots els partits, eh? No sé si tenen previst algun tipus de contacte, reunió entre partits per organitzar-se o plorar directament cadascú a l'espatlla de l'altre, no sé com dir-li. No, perquè, vaja, que jo sàpiga, ara hi havia el rumor de que el govern potser volia reunir la comissió de partits que seguia els preparatius electorals. Però anem a veure, aquí hi ha, el govern va aprovar el setembre i el novembre uns protocols per l'organització de les eleccions que ja se sabia que serien el 14 de febrer. La situació epidemiològica no és tan diferent de la de llavors. Abans vostès feien un titular fins i tot que la tassa de contagi, la velocitat del contagi, estava disminuint. Però menys, senyor Iceta, que se'ns acaba el temps. Ai, perdó. I per tant, si el govern ens crida, doncs nosaltres sempre anem a les reunions, només faltaria, però en aquest cas, com s'ha judicialitzat, jo crec que el prudent és esperar que el tribunal es pronunciï. Moltíssimes gràcies, senyor Miquel Iceta, per haver vingut a Notícies en Xarxa. Gràcies a vosaltres fins aviat. I també moltíssimes gràcies, Marc, Clara, Dani, des de Girona, des de Granollers i des de Reus, també per les vostres intervencions i per la vostra col·laboració. Que vagi molt bé, molt bon dia. Gràcies. Bon dia. I nosaltres tornem dilluns, com sempre, a partir de les 7, per explicar més notícies en Xarxa. Que vagi molt bé, bon cap de setmana.